Et convidem a formar part d'una història única, dels que converteixen la por en esperança, la tristor en alegria, el dolor en una nova vida i els somnis en realitats. A la Protectora de Mataró complim 50 anys protegint i resistint. I ara ho volem celebrar amb tu, amb la presentació del llibre que explica la nostra història. Gairebé 300 pàgines plenes d'amor, tendresa, esforç i una gran força de voluntat. Gaudeix de la presentació i recorda, hi ha moltes formes de col·laborar amb la Protectora per seguir protegint i resistint molts anys més. Felicitats, SPAM!